per a gravar. Això sortirà pel YouTube, tio. No, no. Ho fotem, eh? Per començar no sabem ni el que és. Aquest sí que sap el que és, però bueno, nosaltres no... Els micros, tu, el teu ampli, el teu so, això és per tu. Tu ho fotrà amb la taula. Tu fotos de les teves actualitzacions que t'agradi a tu. El tècnic després fa el que li surt dels collons. Ara que està el Xavi, el tema del backline. Vol. El tècnic, es va posar el tema igual. Vale, sí, el Jesús no era boig. No, el nivell de solo i el nivell de... I es va aguantar i ni tan sols va plorar, la porta es va tancar de cop i el vent. Se fa temps que li sé, se la fa guardar, no sap on va, però tot torna a començar. Ja, però van a xupar amb un ampli ballet. When the friends you got